Amics i amigues de la Jordana i de Tirant lo Blanc, molt bona nit. Per a mi és un goig i una aventura que les persones irrepetibles que fan possible des de fa tants anys la festa del llibre que és Tirant de Lletra m'hagin convidat enguany a encetar un acte que resplendix entre tots els actes fallers com el sol resplendix entre els planetes. És un goig perquè no em considero mereixedor d'un honor comparable només als alts honors de la cavalleria. I és una aventura perquè ni sóc expert en la festa fallera ni en les aventures fantàstiques, però basades en fets reals, del nostre cavaller més universal. De fet, no sóc expert en res. Al contrari que la majoria d'opinadors o crítics que escriuen en els diaris valencians o que els contertulians que entren a les nostres cases per les pantalles dels televisors o dels ordinadors, que són especialistes en tot i d'albarder tres puntades. I a més, cobren una pasta cada volta que ens alliçonen i ens diuen de quin mal hem de morir. Jo només sóc un escritor de poble que va tindre la xamba de vindre al món a Sueca, el mateix poble de la Ribera del Júquer on va néixer don Josep Bernat i Baldoví, inventor del llibre de falles i de moltes més tendències que han perdurat fins als nostres dies, com ara destrossar la llengua pròpia per fer gràcia o per arribar més fàcilment al poble. La coneguda ciutat arrossera, on va néixer també don José Serrano, el mestre autor del Fallero i de moltes altres peces musicals que també han arribat a l'actualitat i estan en plena vigència. No em pregunten per què, perquè jo no, ja dic que no sóc expert. O el poble on va néixer, va viure i va morir Joan Fuster, un dels pocs escriptors valencians contemporanis, per no dir l'únic, que va tindre el reconeixement popular suficient per convertir-se en dinou de falla i ser cremat en un acte públic, a pesar que els fallers que el cremaren no havien llegit mai un llibre seu i és probable que no haveren llegit mai un llibre. Però la veritat és que, a més de ser de poble, com els homes que he esmentat i com el mateix Joanot Martorell, sí que tinc una certa relació amb el Tirant. En primer lloc, perquè l'any de les Olimpiades de Barcelona vaig fer una adaptació de la novel·la per a la joventut valenciana, que era quasi com explicar el Tirant en un tuit, una cosa així. Encara com les il·lustracions d'Enric Solves, que ens espera en la glòria, són magnífiques i distrauen l'atenció dels lectors que s'entretenen mirant els dibuixos i passen de puntetes sobre les meves paraules, que només són una pobra imitació de l'estil portentós de Martorell. Ara, com estem entre amics i hi ha confiança, també els puc confessar que una part més íntima de la meva vida, que em fa una miqueta de vergonya, em va ajudar també a comprendre el Tirant i alhora a admirar els amics portentosos de na Jordana. Jo vaig fer la mili, això ho he de confessar, durant un any i mig de la meva vida, just quan tenia la mateixa edat i les mateixes energies que el cavaller Tirant, vaig estar subjecte a la disciplina militar i per això comprenc l'actitud rebel del nostre cavaller més famós. Per aquell temps de reivindicacions i batalles perdudes, amb el cadàver del general Franco encara calentet, jo passava les hores mortes en un centre de comunicacions espiant els nostres enemics i enviant missatges secrets als nostres aliats, amb una màquina d'escriure a distància que es deia teletip. Aquell invent diabòlic enviava missatges sense fils ni res, que arribaven a submarins i a voltes, si els submarins podien eixir a la superfície, els tornaven al cau soterrani on ens cremaven les celles uns quants mariners. Com soc de poble, jo em pensava que aquells teletips eren tecnologia punta i que només estaven a l'abast dels militars i de gent avantguardista. Però poc de temps després, el primer dia que vaig entrar a l'antic casal de na Jordana amb la intenció de perpetrar un propòsit que després ens va proporcionar algunes alegries i uns quants premis, el soroll característic dels teletips em va sorprendre. Al casal, de la que des d'aquells moments es va convertir en la meva falla per a tota la vida, hi havia més teletips en funcionament que en aquell soterrani on vaig perdre any i mig de la meva vida.
Resulta que na Jordana estava enviant loteria a mig món amb aquelles màquines que ara pareixen prehistòriques, però que aleshores estaven a l'avantguarda de les telecomunicacions. Aquella activitat quasi industrial em va obrir els ulls, de la mateixa forma com el relat del vell ermità va obrir els ulls al jove tirant, als primers capítols del llibre. Aquell dia vaig comprendre que na Jordana és un fenomen cultural tan universal com hauria de ser el llibre que ens convoca cada any al voltant del 9 d'octubre per llegir-lo d'una tacada, en veu alta i clara i amb orgull moderat de qui sap que té entre les mans una joia de la nostra història, un monument literari que és patrimoni de tots els valencians, inclosos els que l'ignoren. Que ho pense, veig que m'ha costat una miqueta arribar on volia. Però ja han vist vostès com en la vida hi ha coses que pareix que no tinguen cap relació, encara que si furguem la crosta superficial amb curiositat, sense prejudicis i amb ganes d'aprendre, sempre tindrem l'oportunitat de trobar semblances i punts d'acord. Com m'agradaria que feren els valencians en el futur immediat per a poder eixir del pou on anem enfonsant-nos una miqueta cada dia des de fa massa temps. Per exemple, parlant de semblances, la Constantinoble que Joanot Martorell descriu en El tirant era una caricatura sarcàstica i afectuosa de la València del segle XV, de la mateixa forma com els monuments que els valencians admirem cada any a la plaça de la Jordana són una sàtira tendra i amorosa de la València contemporània. Un altre punt de convergència entre la Jordana i el tirant és que Joanot Martorell tenia enginy i gràcia, però també una miqueta de mala llet, com les persones que fan possible la falla del barri del Carme per excel·lència. Perquè sense una miqueta de mala bava no es poden detectar i reparar els defectes d'una societat. I per acabar, encara que em podria passar hores buscant semblances, n'hi hauria prou a recordar els noms d'alguns personatges secundaris de la novel·la, que a pesar de ser ficticis ens poden evocar molts personatges valencians vius. Començant pel rei Felip de França. Rei Felip de França. És una casualitat. Que era una miqueta curt d'enteniment, no de talla era gran, i va necessitar sovint que Tirant li salvara el cul mentre estaven de visita a Sicília per a preparar el seu casament amb la princesa Ricomani. Sicília, que és una illa on, per cert, estem parlant de comparances, semblen haver estudiat amb bones notes alguns polítics de Castelló. També tenim el senyor de les Viles Hermes, que bufava en caldo gelat i sempre va viure per damunt de les seves possibilitats. O la viuda reposada, que feia cara de bona xiqueta, però anava una miqueta eixida, i tenia amics secrets que coneixien tots, com crec que es comenta ara d'una senyora de Peralacant. Però el personatge que més m'agrada de tots els secundaris és Kyrie Eleison de Montalbà. Un home agraït als seus amiguets de l'ànima, que era des que es pegaven cols al pit quan anaven a missa i recitaven la lletania «Senyor, pequé, aquí fotré». De manera que ni El tirant és un llibre que s'hagi quedat antic, perquè els personatges que tracta estan ben vius al País Valencià contemporani, ni totes les falles són tan ràncies com la que va cremar Fuster o com creuen alguns especialistes en tots els temes. I això que dic ho demostraran a partir de dimarts que ve les persones que, convocades per la Jordana i atretes per l'amor als nostres tresors patrimonials, llegiran les paraules velles però molt vigents de la millor novel·la de cavalleria que s'ha escrit mai a la reser de la gent que forma la millor comissió fallera del món. Moltes gràcies.